de tota la ciutadania per a que puguen veure-la i reconèixer tota la llavor que va fer Raül. Coneixem més el Raül d'obra més gran, d'obra un poquet de quadros molt més grans, això és xicotet format, és una obra que pràcticament alçaven la fulla i dient, ostres, que xulo, no? És obra pràcticament inèdita, que inclús els seus mateixos pares no la coneixien, i han fet una recopilació, podria ser 4 obres més, perquè és increïble la labor de Raül que tenia. Ressalta molt el Raül més íntim, són coses que evidentment com ve Llapir, eixien dels caixons, eixien de les carpetes, veies un paperet, una dona de giroll i dius, carai, això així està bé, però clar, quan hi ficaves un quadre mirant dius, això ja comença a tindre motiu per ensenyar-lo. I clar, això una volta a mi m'agrada justificar, justificar-me de que està, jo ara ja les cares que vos he vist, quan esteu mirant, ja pràcticament està justificat.